Des del 24 d'octubre queda inaugurada la renovada La Poma Bike Park, que s'ha ampliat i millorat per tal d'esdevenir un parc temàtic de la bicicleta i el monopatí. La reforma consta d'una nova pista de skate dedicada a oferir un espai completament adaptat a les necessitats d'aquest esport. A la inauguració, l'alcalde Josep Triadó va destacar que aquesta renovada poma reafirma l'espai com a referent de l'skate i la bicicleta a Europa i millora l'oferta d'equipament esportiu del poble. En la mateixa línia van ser les declaracions del regidor d'Esports, David Rovira, i del regidor de Promoció de la Vila, Carles Medina, que a més van qualificar la inauguració com un èxit. Per fi hem pogut inaugurar-ho i tots, jo crec que tots molt contents per tenir, com ha dit l'alcalde, un skate, un equipament de referència a Europa. És que la gent és trobar la diferència. Creu que es tracta és que nosaltres si tenim diverses coses que ens fan únics, és que la demanda de gent que sobre riders i skate del món i portar-la a Premià de Dalt. Per això és molt important, per posar Premià de Dalt en el mapa, una infraestructura exclusiva d'aquesta mena. La nova poma queda configurada amb dues piscines o bowls, una per bici i l'altra per monopatins, zona de trial, espai de street amb obstacles i tanques, una zona de salts i una piscina d'escuma. En total són 28 metres quadrats de superfície. L'ús de les instal·lacions serà gratuït pels veïns de Premià de Dalt. Amb aquestes reformes, l'skatepark de la Poma esdevé un dels més grans del país. L'empresa encarregada de les obres ha estat In-Out, que entre d'altres també ha fet el parc de la Guineueta de Barcelona i va remodelar l'skatepark de Castelldefels. La nova pista destaca pels seus rails, eurogaps, escales, piràmides i sobretot rampes, que són l'especialitat de l'empresa encarregada de les obres. Aquest skatepark per nosaltres és un gran repte, la veritat que és benvingut, molt desitjat per molts d'ells, s'ha considerat un dels més importants d'aquí d'Europa. Són 1.650 metres quadrats d'skate. Els assistents a la inauguració van poder gaudir de l'exhibició de riders professionals de BMX i skate, entre ells l'skater espanyol Dani León, que aquest 2015 ha quedat tercer en la Copa del Món d'Skate, que s'ha celebrat a Vigo. A més, també és protagonista d'un vídeo que es va fer viral a les xarxes amb gairebé 5 milions de visites, en què es fa passar per un home de 80 anys que comença a patinar i deixa tothom de pedra. S'ha aconseguit en la disciplina de skate una gran pool, perfecta, segons molts dels riders que estan patinant avui, com el Dani León, Roura i companyia, amb el Marcel Cama i molts altres que han vingut aquí, ara són portes obertes, i després amb bici també estan gaudint a l'altre bowl i a la zona de street, molts bicis, i amb skate, snake i scooters que també hi són, vull dir, tots és obert a totes les disciplines i sobretot a totes les edats, que també és molt important això. Els riders convidats, tal com explica Martos, van valorar positivament les pistes. I a més de Dani León, també van fer exhibicions riders de gran reconeixement a nivell internacional i nacional, com Mike Saavedra dels Estats Units o Marcel Cama. A més, també es va gaudir de l'assistència de riders de Premià de Dalt, com Jordi Porcalla o Bernat Pomerol. Sempre per patinar havies d'anar por ahí, molt lluny, per tenir algú assequible que fos digne per patinar. I aquí, ja veieu, és un skatepark molt complet, té baranes, té bols, pot fer diferents tipus d'estil, molt complet. El mateix dia de la inauguració es va produir paral·lelament una patinada reivindicativa a l'antic skatepark de Premià de Dalt, una mostra de disconformitat per la construcció del nou skatepark de la Poma. Alguns locals s'hi oposen, ja que no serà gratuït per als que no siguin del poble i també per motius sentimentals.